Soc la Glòria Vives, em dedico principalment a ser mare i després també soc il·lustradora i professora de dibuix i manualitats. He dibuixat un llibre sobre tot el procés del part i de l'embaràs i del quedar-se embarassada, que ara mateix acaba de sortir, que es diu 40 setmanes. I ara mateix el que estic fent és promocionar-lo i dibuixar el dia a dia en un blog amb la meva filla, Júlia. Em centro en la decisió que prenen un home i una dona, en aquest cas nosaltres, de tenir la filla i de tot el procés de buscar-lo, que a vegades no és fàcil. Com et canvia la vida des que saps la notícia, com et canvia la relació de parella, les expectatives que et crees sobre la persona que naixerà, quina relació tens amb els hospitals i els metges, que potser abans no freqüentaves tant. Parlo bastant de la preparació del part, perquè per mi va ser molt important. Parlo del part en si. La Júlia, quan vam anar a buscar el llibre a l'editorial, que no l'havia vist ningú, l'editor, per fer-li una broma, li va donar amb ella i ella, jo crec que va entendre que en aquell llibre hi havia molta càrrega emocional seva o el que fos, perquè el va agafar setmana corrents i se'l va endur i no ens el va deixar veure. Bueno, no ens el va deixar veure. Vam estar intentant negociar amb ella que ens el donés, i impossible, i fins que se'n van a dormir no el vam poder veure. I el mira, i li agrada, es reconeix, reconeix els pares. No sé, jo penso que potser el blog, quan sigui gran, em dirà: ala, mare, se te'n va anar la olla publicar la nostra vida d'aquesta manera, no? Jo vaig fer Belles Arts i vaig acabar la carrera sense massa coses a dir. Em vaig especialitzar en dibuix i gravat, i sí que anava dibuixant, sí que m'agradava molt fer model, però realment no tenia massa a transmetre. Després vaig fer un màster d'art-teràpia, que una mica em va ajudar a trobar com el meu llenguatge, no? Connectar amb el meu interior i perdre la vergonya i a explicar les coses, no? Quan em vaig quedar embarassada, vaig tenir un avort, i una manera de guarir-me d'aquest avort i de tornar a retrobar la il·lusió i recuperar-me va ser dibuixar-lo. I a partir d'aquests dibuixos que em van servir a mi, vaig veure que servien a altres dones que havien passat pel mateix, està agradant molt. Estic rebent mails molt emotius de mares i de pares, que els pares m'han sorprès més, tant del blog com del llibre. De gent que es sent molt identificada, de gent que em diu que ha plorat, que ha rigut. Per mi tot això és molt emocionant, perquè jo no pensava que arribaria tan endins. I en aquest projecte que es barregen la vida i la professió, el principal és parir, perquè tinc un bebè aquí que naixerà al setembre, o sigui que jo crec que al setembre tot es para, no? A mi m'agradaria que els meus fills, tots cinc, poguessin tenir un llibre, em semblaria injust, i que només el tingués la gran. I també el dia a dia de la vida amb dos fills crec que ha de ser bastant, bastant il·lustrable, bastant, bastant interessant. Happy birthday to you, mother. Happy...